Aquí baix tenim el pantà de Boadella. Li falta aigua, però bueno, encara en té una mica. I allà davant tenim tot el que és l'Alta Garrotxa. Ara estem passant per un magnífic bosc d'alzines sureres. Es chulísimo, porque ves, en las raíces se ve todo esto. Estan maquíssimes. Y este también. I amb la pluja d'aquests dies està maquíssim el bosc. Y ya tenemos el pueblo muy cerca. Ara aquí baix trobarem una cruïlla i hem d'anar a l'esquerra.